Bon dia, doncs sí, el cap de setmana llarg a molts municipis, sobretot a l'àrea metropolitana de Barcelona, però també aquí al municipi de Palafrugell, doncs ha sigut tot un èxit, hi ha hagut molta ocupació en una mica d'avançada del que podria ser l'estiu, tot i que avui el dia és mandrós. Aquesta meteorologia no s'ha notat aquest cap de setmana perquè heu treballat molt, no? Bàrbara Llé, presidenta del grup Costa Brava Centre. Sí, la veritat que hem treballat, podríem dir, quasi com una Setmana Santa petiteta, perquè Setmana Santa va ser de 10 dies, aquesta ha sigut 4 dies, però els 4 dies intensos. Hem tingut unes ocupacions, el que són les cues, d'un 70-80%, però el que és el cap de setmana d'un 100%. A més, la restauració ha sigut, podríem dir, un 100% els 4 dies, en tota la nostra demarcació, i bé, molt contents, la veritat, tot i el temps aquest tontot que ha fet, no ens podem queixar, la veritat que no. Ara esteu treballant molt, sobretot els caps de setmana, però la gran esperança del sector és que s'obri el mercat internacional, no?, i que es pugui treballar també entre setmana. D'això es tracta, perquè amb el cap de setmana difícilment podem aguantar les nostres estructures, tots els nostres equips, i sí que augurem que amb l'obertura de les fronteres, que he sentit ahir vespre que sembla que els britànics potser la setmana que ve els deixaran respirar, doncs puguem tirar endavant, perquè sí que és veritat que treballem molt fort el cap de setmana, però és que només amb el dissabte i el diumenge és molt difícil tirar endavant. I esperem això, els francesos sí que s'han anat escapant, han anat venint, aquest pont també han vingut, perquè també tenien festa, era la Pentecost per ells, i s'ha notat moltíssim. I seguiran venint, perquè ja ells tenen la vacunació molt avançada, tot i que podem estar una mica més retrasadets en altres aspectes, però en vacunació estan bastant bé, i seguiran venint, però necessitem obertures de fronteres ja per tirar endavant. L'estiu passat, destinacions com aquesta, que sobretot viu del turisme de proximitat, podríem dir que encara van salvar doncs, els mobles, aquest estiu es preveu igual, millor? Espero que millor. Jo sempre soc molt positiva, però espero que millor. Sí que és veritat que va anar molt bé. Recordem que el 80% dels nostres establiments van obrir a finals de juny. Algun es va adelantar a mitjans de juny, però la majoria van obrir a finals de juny, principis de juliol. Llavors, poder esperar que sigui millor, home, jo soc positiva, però és que segurament anirà millor, perquè les nostres obertures han sigut molt, molt prèvies a la de l'any passat. I contem que, amb el que acabem de dir ara, que les fronteres s'obrin i que no només depenguem del turisme de proximitat, del turisme català, que no recordem que és un turisme que viatja cap de setmana i agost, i juliol entre setmana difícilment ens podem tirar endavant només amb aquest client. Doncs moltes gràcies, Bàrbara Llé, presidenta del grup Costa Brava Centre. Bones perspectives de cara a l'estiu i més, quan sabem que la vacunació doncs, està anant a bon ritme i en principi no hauríem de fer passos enrere. I que vagi tot molt bé aquest estiu a la Costa Brava. Ivan Vila i Xavier Martí, companys de Televisió Costa Brava, moltíssimes gràcies per aquesta connexió i que passeu un bon dia.